al meu poble, a Ascó, fa molts anys fem una cosa que li diuen esquellots, eh? Que era quan els viudos se casaven i fem cada dia soroll i soroll i soroll i soroll hasta que sortien els viudos a invitar. Pues s'han acabat les cacerolades, eh? Jo no en faré ni una de cacerolada. Faré uns esquellots hasta que surtin de la presó. I mentrestant sortirà Pepet i Marieta en la guitarra, que fa molts anys li vaig fer una sol·licitud per fer de palmero, no sé si et va arribar, que ens oferirà unes cançons. Gràcies per la teua immensa humanitat i solidaritat. Gràcies. Gràcies a vosaltres, Andreu. Bon dia, eh? Bon dia! I visca les Terres de l'Ebre! Bé, jo us volia dir que cada vegada que penso en els presos polítics i les preses polítiques, el primer que em ve al cap és la injustícia i la impotència que ells deuen sentir quan estan dins de la presó, fonamentalment per tindre una manera de pensar diferent, no? Que estiguen dins de la presó per pensar i tindre unes idees i defensar-les com les defensem també nosaltres. Però no sé si és per deformació professional i perquè tinc una xiqueta de 4 anys que corre per aquí, però el següent que em ve al cap sempre són les famílies. I en especial el nadó del Jordi Cuixart, que té propet d'un any i pràcticament no puc veure son pare. Això és una cosa que a mi me toca la fibra, no? I un dia pensant en tot això vaig fer una cançó que es diu Sí, que no parla d'això, però sí que el vaig fer en aquell sentiment d'impotència quan pensava en el que us estava explicant i que fa de la seva manera. Sí, som el poble que s'aixeca, sí. Som l'espurna on tot comença, sí. Som el crit de la memòria, som l'anhel de la victòria, som la llum fins a la glòria, sí. Som el nen que riu quan plora, sí. Som la mare que el bressola, sí. La paloma que ara vola, la nació que no tremola perquè sap que no està sola. Som el puny alçat de la paraula, som la sang d'aquells avantpassats. Som la veu que canviarà el rumb de la història, som un poble en llibertat. Som el puny alçat de la paraula, som la sang d'aquells avantpassats. Som la veu que canviarà el rumb de la història, som un poble en llibertat. Som la mare de la ciència, sí. Som el tronc que ningú torça, som la saba de l'escorça, som la unió que fa la força, sí. Rebutgem la violència, sí. També som desobediència, sí. Un adeu sense recança, no hi ha ràbia ni venjança, tots som fills de l'esperança. Som el puny alçat de la paraula, som la sang d'aquells avantpassats. Som la veu que canviarà el rumb de la història, som un poble en llibertat. Som el puny alçat de la paraula, som la sang d'aquells avantpassats. Som la veu que canviarà el rumb de la història, som un poble en llibertat. Moltíssimes gràcies. Mireu, quan jo era un infant i anava pel pati de l'escola, quan teníem ganes de jugar, la resta de xiquets i xiquetes, sempre cantàvem una cantarella que deia qui vulgui jugar que s'agafi de la mà,
qui vulgui jugar, que s'agafi de la mà. I d'aquesta manera pues, anàvem reclutant a gent i al final pues, jugàvem o passàvem de categoria. Per què? Pues perquè realment jugar tot sol era molt avorrit i de fet poques coses aconseguies, però quan n'érem molts pues, mos ho passàvem molt bé, no? Jo agafant este missatge fa un temps vaig conèixer la Carme Forcadell, vaig tindre el gust de conèixer-la personalment a Ulldecona, va vindre a fer una conferència i us he de dir que sortint d'aquella conferència vaig dir esta dona m'ha convençut, perquè va dir una cosa que em va agradar molt i era que els catalans no estem en contra d'Espanya, el que estem és a favor de Catalunya i que si volem la independència és perquè volem realment formar una cosa nova que complisca les nostres expectatives i no en el que ens aporten des de Madrid, no? Llavors jo vaig fer una cançoneta que es diu La Via, que podeu cantar-la amb mi i que si voleu al moment de la tornada, que diu qui vulgui jugar, que s'agafi la mà, us podeu agafar de les mans i fem una mica de jolgorio. Sí, senyors, això fa així. Són descrits i balls, disfraços reciclats de carnaval. Mil clímax energètic és essent, quan per posa d'acord tota la gent. I vaig a parlar-vos d'una lluita que també fa molts anys que va, de fet fa 18 anys que corre, i precisament la plataforma en defensa de l'Ebre enguany fa 18 anys d'esta lluita que va ser la premonitora o l'antiassessora. Un aplaudiment per aquests 18 anys de la plataforma en defensa de l'Ebre i òbviament de la gent de les Terres de l'Ebre que ha fet també possible la lluita.
Perquè com sabeu, no volem trasbassaments, no volem trasbassaments. També volem un Ebre ben lliure, però també no volem trasbassaments. Així és que anem a fer una cançoneta que parla precisament d'això, ¿vale? Que m'agradaria que m'ajudéssiu, perquè només heu de fer un ritme de jota que fa i un, dos, tres, i un, dos, tres, i un, dos, tres, i un, dos, tres. N'enteré tot quisqui, som de les Terres de l'Ebre i avui no venim de bones, que venim ben emprenyats perquè uns par dels que governen diu que ara han firmat un pla. Ah, ah, i mos volen fotre l'aigua, i mos volen fotre l'aigua a lo del Carmarsal. Han pujat lo nivell hasta dalt de tot.